Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a The Graveyard. No sé exactament què s'ha de fer aquí, Tale of Tales presenta. Sóc una iaia, sembla. Puc girar a la dreta lentament, a l'esquerra també lentament. És rotació, no pas desplaçament. Prem l'escape per crèdits i instruccions. Vull saber què he de fer. Val, si és caminar fins davant de la capella. De moment no sé què s'ha de fer aquí. Sembla que tingui força ritme de tant en tant. No sé si puc anar per aquests camins. No tinc ni idea de cap on va la càmera. Sembla que no. Intentaré donar mitja volta, tot i que no em veig. Crec que el joc està preparat per anar en línia recta cap a la capella. I ja està. Hola. Crec que està caminant cap a la paret, una cosa així. Ah, ja la veig. Mira, sí, pobreta. Suposo que tu passava amb un tros de gespa o una cosa així. Vinga, som-hi. Saltar no puc, evidentment. No té res més, sembla. Sembla que sigui un joc creat per un equip molt petit de gent. Les textures no és que estiguin gran cosa, ni els modelats ni el personatge, però potser no sé, deu tenir algun concepte interessant. És un joc curt, com a mínim això he llegit, tot i que no he llegit res més sobre el tema. Els arbres són plans, amb alguna transparència. Canal alfa activat, com de costum. Aquí estem davant de la capella ja, amb el banc. Aquí hi ha dos ocells, ara ha marxat un. Val, ja està. I ara què? Allunya una miqueta, no puc donar volta. Ara puc donar volta. I ara què? Va, s'asseu. Fantàstic. I aquí veiem passar la vida, suposo. Una cançoneta.
Onde se lleva que se envena, zog de beba vela pluca, creva de santa sem centena, alzig me noch com bucca, com engelke van porcelana, num spray van zwarte marmer, mogen stenen bloemen zijn, om mij aan te verwarmen. Op haar duim, witte bubbels en keel schuim, staal om het roest te wassen, jaar en datum weg te krassen, en een bijtel voor je eigen naam. Voor als we komen te gaan. Is het fijn, misschien volgende keer misschien dan blijf ik, dan ben ik hier niet meer. Val, i ara què? S'aixeca normal? I marxa. Ara la porto jo? No sé què coi ha passat. Intentaré ser-ho un altre cop. Aviam si la música torna a començar o... Torna a seure ella. Torna a començar. Prou. No s'atura. Doncs, ah, sí, s'ha aturat. Bueno, marxaré de la zona, aviam què collons passa. Doncs nois, aquest joc està a Steam. Diuen que és curtet, però a part d'això... No ho sé, faig que faci S's perquè tinc un pèl més de... d'interès al seu caminar. Bé, suposo que han fet tot això perquè pensem en com passa la vida, que la vida és difícil, tothom té els seus problemes, clar, ets gran ja, vas a la capella, recordes tota la família que ha marxat, els problemes que han tingut, per què han marxat i tot això, i se suposa que l'àvia està sola. En aquest sentit, sí que hi trobo cert interès en saber la història, en saber que... no ho sé, que el temps passa d'alguna forma, no? Que sempre hi ha algú que serà l'últim de la família, etcètera, etcètera. Però com a videojoc, realment no tens cap elecció, no fas res. L'única elecció que tens és seure i aixecar-te després. I ja està. No sé, imagino que acabarà el joc. Sí, ha acabat el joc quan he creuat la porta. Ficarem un restart, aviam. Aviam, tornarem a seure al mateix banc, aviam si passa alguna altra cosa diferent ara. Ja, die Irma was nog jong. Tu was een Duitser met de tering, tu groot hart, te zwakke long.
René, die had een vleesboom. Tante Mo is in haar slaap doodgevallen in een droom. Collons, que era l'adinyat. En nooit meer opgeraakt. Kijk, dat is Emma doodgeboren. Zie dat je er niet over loopt. Haar portret al lang verloren. Sí, que el joc té, realment té dos finals diferents. El primer és aquell que t'aixeques i segueixes el teu camí després de tots els records. I l'altre és aquest que estem veient ara, que realment la dona s'asseu al banc, comença a recordar el seu passat i així es queda. Suposo que és com una senyal de ei, no et quedis assegut pensant en el passat i viu la vida, no? Una miqueta. Suposo que és aquesta senyal la que els dissenyadors del joc, joc per dir-ho d'alguna forma, però és potser el que ens volen ensenyar. Bé, doncs suposo que acabaré aquí, la cançó ja ens la coneixem i ja l'hem escoltat amb l'altre fragment. Si us ha agradat prou, ja ho sabeu, compartiu el vídeo, deixeu comentaris dient, hòstia, Randur, com collons ens has fet això? Fiqueu un m'agrada ben maco si realment us ha agradat la història i el joc, entre cometes. I fins una altra. Adeu!